dos dies abans, el dia 16 d'octubre, jo marxava d'ahir cap a Segòvia. Ja plovia. I al vespre, quan fèiem el got de vi, xerraven, em venen un d'ells artillers i em diu: "Escolta tu, no ets de Torelló, tu. Vine a escoltar el ràdio." I es començava a venir un d'això de Torelló. I l'endemà vaig anar a esperar el cotxe de línia, vaig comprar els diaris. Diu: "Torelló, 500 famílies sin hogar." Si cada família mínima era de 4 persones en aquella època, 2.000 persones i eren 4.800 habitants. I jo em vaig imaginar que una mànega hi havia caigut al Puig de Sant Feliu i que no hi havia ni carrenou, ni pares, ni hi havia res. Ja. I em vaig imaginar el pitjor. Mira, tot l'octubre va fer aquell ploure tant que no parava mai. Va ploure molt. Va ploure, plovia molt. Plovia molt. I ningú pensava res. 3 dies plovent, vinga i vinga i vinga. I aquella nit va venir això. Ja feia dies que es covava aquest... Estava per l'ambient meteorològic que hi havia, ja feia dies que es veia venir que passaria una cosa d'aquestes. Llavors, plou i plou i plou i plou, d'abans i plou. I comencen de baixar aire que s'emporten tots els arbres de la vora del riu. Potser és la primera nit de la meva vida que he passat sense dormir. I sé que va ploure, el dia abans va ploure tot el dia. I cap al tard, amb el meu pare i la meva germana, se'ns emportava, a veure, ens en vàrem anar cap al cap de Vall del carrer Sant Miquel i fins allà, al carrer dels Pollancredes. Ens vam estar una estona per allà, ronant amb l'una, ronant amb l'altra, i tenien un maó posat allà on arribava l'aigua, i sé que varen dir: "Ja baixa." I es veia, sí, l'aigua, ja baixa l'aigua. Bé, ja està, ja el malson ja ha passat, anem cap a casa. I en els tres ponts es forma un aplet d'arbres i l'aigua no pot passar. I es fa un pantano que arriba dels tres ponts fins a la Font Santa. I un pantano enorme. I el dia de l'agat, doncs, va fer el que va enganyar a molta gent. Però com que a casa no ho tenia tant la vora i vam estar sempre pendents de veure què, va resultar que es van donar compte quan tornava a pujar. I llavors el meu pare i la meva mare diuen: "Va, vinga, corrents i tots i cap a dalt l'estació." Vam anar a casa d'uns familiars que teníem a dormir, que l'aigua ens empaitava pel carrer, ja pujada a l'estació en amunt. Doncs era fosc i teníem sort dels llampecs, perquè no hi havia pas llum. I érem tots tres a baix, el d'allò, i l'aigua anava pujant. I li va venir el pensament a la mare, doncs, que podem anar a buscar algun cèntim, jo que sé. I va dir: "Espereu-vos aquí, d'un moment, diu, jo vaig a dalt i torno a baixar." I vaig anar esperant, l'aigua anava pujant, i vaig agafar el meu germà i em vaig carregar les espatlles i vam anar cap aquí pel cantó de l'hotel, diguéssim, cap amunt. Però tanta aigua, rebenta, i va venir tot de batzegada. Al rebentar-se el pont, va venir tot el bufó. I devien ser les 10:15, doncs que sentim: "Necessitat, necessitat." Obrim el balcó. I tant va ser veure aquella persona que corria, que cridava "necessitat", com aquella muntanya d'aigua, perquè no va venir de mica en mica l'aigua. Com que va esbotzar els ponts, l'aigua va venir ja, potser amb un metro i mig d'alçada, venia tota com una paret, tota plegada. O sigui que al cap de poc ja passava per sota del balcó nostre. Amb els llamps veig un home dalt d'aquell pedrís i amb les mans a l'aire: "Poble de Torelló, està perdut el poble de Torelló", amb un escrit. Collons, el poble de Torelló sí que està perdut, i mos riu avall, que em penso que hi va haver, que no es va trobar mai més. I corrents la meva mare va dir: "Tanquem i anem en el segon pis." Bueno, i a més, mentre passava això, en continuava plovent i aquells trons i llamps tan terribles. O sigui, que era una verdadera tempestat. Vivim a Creixant Antoni, número 41,
Diu que l'aigua pujava molt, jo vaig anar a la mare que no em volia pas quedar allà, i deia, doncs on t'anirem? I ens en vàrem anar, allà a la placeta d'en Pujol. Quan érem a baix, aquí que marxàvem, ja sentíem al carrer de Sant Antoni que hi havia unes cases més tan altes, doncs que es anaven aterrant. Ja sentíem crits i fresa, i vam dir, bueno, no sé pas què deu passar. I aquella senyora que com a mare anava a fer feina, diu, bueno, ja anirem cap a dalt al primer pis i posarem matalassos i quedeu-vos aquí. I quan ja teníem els matalassos, va venir un d'allò d'aigua fins al primer pis, cap al segon. Com sembla, al segon l'aigua ja arribava, ja quasi bé arribava, cap al tercer. I llavors va caure la casa de darrere, la de davant, i aquella ja es movia ja, però mira, no va caure. Però van passar molta por, eh? Cap de poc que dormíem, no sé quan devia ser, perquè tampoc sé exacte l'hora que era quan va pujar l'aigua, em crida la Ramona i em diu, Maria, Maria, jo dic, què? Et diu, aixeca't, aixeca't, perquè tenim aigua. Jo havia deixat, ens en vam anar al llit sense llum, i havia deixat una espelma i els mistos sobre la tauleta de nit. Quan vaig anar per tocar-los, ja hi tocava l'aigua, a la tauleta de nit. Ja no vaig poder agafar ni els mistos ni res. I ens vam trobar al passillo, volíem sortir pel cel obert, però ja no vàrem poder, perquè els del primer pis ens tiraven llençols. Però ja no vàrem poder, els llençols ja quedaven, bueno, que nosaltres no ens vàrem poder enfilar, que allà hi havia un safareig, ja no ens hi vàrem poder enfilar. I a casa va pujar, però així fins al segon pis, tot el primer pis que era inundat. I nosaltres, com que hi havia tres pisos, ens vam anar al capdamunt. I quan vam ser al capdamunt, esclar, només es va tot fosc, perquè d'allò, trons i llamps, i d'allò, i ens vam agarrar, perquè una paret que l'havien feta nova. I la mama va dir, diu, saps què, Robert, és aquí, perquè aquesta paret almenys és valenta, aquesta casa és molt vella. Doncs mira, va caure la meitat de la casa. I vam quedar penjades al tercer pis amb aquella paret. Ens vàrem enfilar el taulell de la central, jo volia anar-me'n cap a dalt, per sort, l'aigua ja va aixecar la porta, que no vaig poder sortir, perquè encara vaig tenir temps de quedar-me dalt al taulell. Vaig recolar el taulell, la Ramona ja hi era, em vaig enfilar pel repartidor, que em feia una por quan li havia de treure la pols, però aquell dia no em va pas fer ni una mica. Em vaig enfilar pel repartidor i a la finestra, la finestra que donava l'habitació d'ella. I allà ens vam estar tot el rato. I allà no vegi jo, en aquella pobra dona li vaig dir tot, que jo, que els meus 18 anys em tinc de morir i que em té tota la culpa i que dolenta que ha sigut. I jo, pobra dona, i és que no sé el que li devia dir, perquè encara de vegades em parlava i m'ho deia, és que Maria m'ho vas dir tot. I me'n recordo que vaig veure passar un llitet de nen, d'allò de palla que feien abans, de mimbre. Ai, senyor, potser hi ha una criatura aquí dintre. Va passar tot de pressa cap al carrer d'Isers, amb l'aigat. Varen pujar dalt al segon pis, sense llum, esclar, tot i que a les fosques, i des de dalt al segon pis sentíem no solament els trons, sinó aquell soroll de totes les cases que s'aterraven. I la meva mare sí que deia, Verge Santíssima, demà, què passarà quan es farà de dia? Allà a les 3 del matí ens van emportar el tiet, que havia quedat enganxat a Can Basco, amb la seva dona, i la seva filla. Van veure venir l'aigua, amb una alçada horrorosa. I van tenir temps de tirar la porta avall i agafar-se, tenien les finestres, unes reixes. I es van agafar en aquelles reixes. Però em sembla que va ser la nena que l'aigua se la van dur, i en Basco també. Però el meu tio, quan va baixar l'aigua, que la gent va anar d'això, van poder-los treure el meu tio, la dona d'en Basco i el nen. Llavors es van sorrar al convent d'allà on hi ha la caixa ara. Llavors es van sorrar al costat, allà on hi ha la caixa de Manlleu, a Can Fiol, també es van sorrar. I nosaltres, amb un cor així, perquè aquella casa era molt antiga, i alta, I aquells senyors de Can Mir, els de la botiga de roba, van pujar a casa, esvarats, amb la meva mare, la seva senyora, les filles, i el meu pare, que estava nerviós, perquè quan veia, mirava allà, li venien, el vaig haver d'agafar i tot. I aquell senyor també li van venir una sèrie de cabòries al cap, aquell senyor Mir, bueno, ho pensava. Jo havia de fer, bueno, havia de fer de pacífic allà i, bueno, jo què sé. I llavors ens porten una família
que feien unes pors i pobresa, la canalla els van posar al llit, però elles feien uns pors, pobres dones, perquè no trobaven els homes. I tots dos se'ls van haver negat, eh? Sort que jo sempre dic que diu que va durar molt, i jo sempre estic que no va durar, perquè ja xarrupàvem aigua, eh? Quan, és que era com el mar, eh? L'onada, bum! I xarrupàvem, xarrupàvem. I llavors, des de dalt, ja ho sentíem, ja, perquè ens picaven. Però els homes, així que varen poder, van venir nedant a buscar-nos. Però l'aigua ja havia baixat, perquè si no, és que si hagués sigut com l'aigua anava pujant, és que en ells també se'ls haurien portat fins a la reixa. I cap de 5 minuts, l'aigua ja s'havia estès cap al terra. Ja va haver passat. Però en aquells 5 minuts va marxar el carrer Sant Josep, el carrer Sant Antoni, el carrer les Puyen Credes, totes aquestes cases de vora del riu, que llavors en aquell temps les feien de tàpia, totes van marxar riu avall. Famílies enteres. Ara, el meu pare i la meva germana, la gran, estaven al tren que va quedar penjat aquí, aquí al terraplè, aquí als Tres Ponts, i va un tren que més va amb un encendor de Ripoll, que va sortir i va caure l'aigua. Un farmacèutic de Ripoll, que quan va quedar el tren va formar un mur de contenció allà i va pensar que hi era puesto i va obrir la porta i es va fotre al riu. Vaig passar per sobre el fogó, que estava tombat, i vaig baixar per l'altre fogó, que donava la part del desmunt de l'estació. Vaig passar per allà. Vaig ser el primer que vaig arribar a l'estació. Jo vaig mirar enrere i vaig veure enrere que venia un paquet, i era el raio. El raio que venia amb el paquet. L'Eudald hi era a casa. I aquella nit va sortir per anar a fer serveis i sí, van anar ell i d'altres, nois com vosaltres, pel carrer del Pont, per les runes que donaven quasi bé a la... Em recordo que va dir que s'agafava als balcons per aguantar-se de la runa que hi havia. Van anar a salvar gent i treure cadàvers i tot, que n'hi havia molts. Però, mare de Déu, la gent, amb els ulls enfilats amb arbres, a les teulades, esperant que els anessin a treure, a rescatar. I una mortaldat de poder. I llavors, com van poder, ens van venir a buscar, però ja, et dic, nedant, eh? Encara varen haver de nedar. Però ja menys aigua, ens van portar dalt, ens varen atendre molt bé, l'endemà ens van donar una cosa per vomitar, per això que un vomitiu ens van donar, i no sé, ens van donar bastantes coses. Llavors allà ens volien donar conyac i jo no el vaig voler, perquè no m'agradava, i vaig pensar, ara t'encendràs, i no ho vaig voler. La Ramona sí, per confortar-nos ens van ficar al llit, i allà ben abrigades pel fred, ben abrigades, i llavors ja va arribar el meu pare, ja, que va haver de venir per sobre la teulada. Com vaig arribar el meu tio, ves? Enfangat, però d'aquí dalt encara no sé com es va salvar. Vam despullar, li vam donar conyac, i ficar-lo al llit amb bosses d'aigua calenta perquè es revingués, no? I moltes mantes. I la tieta va quedar a l'altra banda del pont, sense saber el seu marit o on era. Hi ha un cas curiós, que el que va salvar les monges va aterrar al final. Però abans d'enterrar-se, hi havia un que acabava de sortir de la presó, un tipus jove, atrevit, valent de caràcter, vull dir, Xerxes de Terri Cabres, de Cal Ferrer. I aquest és el que va salvar les monges, que era un anticlerical. Un anticlerical en plan de valentia i jove, que van de sortir de la presó, és el que salva les monges. Va arribar aquest en Santigosa, que venia blanc, aquell senyor, venia blanc, me'n recordo. Allà on hi ha aquest jardí, que hi ha ara, allà al cap del pont, hi havia una casa que en deien a Can Basco. I aquell era un tio que tenia una botiga allà. I aquell home, es veu que va quedar penjat d'aquella brana. I aquest encendigosa es veu que no el va poder agafar. I va estar així, sí. I es veu que no va poder i va dir, Pere, no puc més, es va deixar anar. I aquest home, quan va venir el Sirviano, va demanar conyac. I diu, he vist això i, bueno, perquè no saps pas el que és això, Jo a les 5 del matí de l'endemà havia d'anar a treballar
I quan vaig sortir d'aquí a casa, que vaig entrar aquí al carrer del Pont, collons, vaig quedar esparverat, perquè hi havia runa fins al primer pis. L'endemà matí la meva mare diu: vine, lleva't, que ja t'ensenyaré a veure què ha passat. Jo vaig dir: què carai ha passat? Ja ho veuràs. Em va portar aquí a les Terrasses. Hòstia, vaig quedar tot el poble arrasat, vaig caure de cul, d'allò que et va sobtar tant, eh? El poble feia pena. Vas a parar. Creu de Sant Antoni no existia. Les Pollancredes tampoc. Tot era un fangueig i coses aterrades. No hi havia res més en aquest poble. I l'endemà, doncs, l'aigua ja havia baixat. Però havia baixat, però la porqueria, diguéssim, que havia restat l'aigua, quasi bé arribava al balcó. De caixes, de robes, d'ampolles, d'arbres, de branques, de fang, tot barrejat amb fang, i cobria tots els carrers. Quan es va començar a fer clar, dic: jo m'atreveixo a anar a l'altra banda del pont, passar com sigui, per anar-ho a dir a la tieta, que el tiet Pere es viu. I quan anava a travessar el pont, passant per Can Florenci, m'agafava amb els balcons, de la porqueria que hi havia. I quan vaig arribar en el pont, llavors la tieta venia, ja li vaig dir: tieta, el tiet es viu. Cap al carrer de Sant Miquel, allà a mig carrer ja vaig començar a veure un desastre de banda i banda, i vaig haver de vomitar. No sabia pas. Em va fer un cop una cosa que no havia vist mai, però que no sentava, em va fer uns vòmits, perquè mentre d'això ja hi havia una brigada que anava netejant, llavors passaven amb la gent amb d'això, els homes emportant morts que treien de les Pollancredes i del carrer de Sant Antoni, i d'això, i els portaven cap a Acció Catòlica, cap al centre, i que els van allà estendre en el d'això. Jo, a les 6 del matí, veig allà aquell senyal allà, dic: què és això? Diu: l'Ai ha arribat aquí. Ai, Déu meu! I vaig anar a l'església a veure, i allà a l'església, plus, o vulgui saber. Va dir 60, com a no sé. Així és que, no sé, per nosaltres, al cop, pitjor aquell de... Bueno, tots. Tots, perquè les persones que es van matar no han tornat tampoc, eh? I aquí les persones que també estimàvem tampoc. Famílies enteres van morir. Doncs el dematí, quan me vaig llevar, a veure com havia anat. A veure la destrossa que hi havia. I llavors treien la mare d'en Josep Maria Vilà. Anava encara vestida de negre, anava. I la treien entre 3 o 4 homes. Hi ha una viga que havia picat. I la van anar traient i ens deien: va, fora d'aquí vosaltres. Nosaltres ho volíem veure tot. I canalla, agafats al balcó, i els pares. I allà baixava tot, eh? I me recordo que el veí de sota, doncs no el varen pas trobar. Sí, va ser un desaparegut. No sé si va sortir per la part de darrere, i on que baixava més corrent l'aigua se'l devien dur. No, jo no sé que l'hagin trobat mai. Perquè més o menys anava sapient, doncs, a veure si els trobaven o els trobaven, aquests desapareguts, i aquest no em vaig entrar mai que l'haguessin trobat. El dia aquest que vam anar a buscar els mobles, bueno, a veure si hi havia alguna cosa, més avall hi havia un home que vivia sol, i era molt bon nedador, precisament, i estava agafat a la barana, perquè hi havia una barana. Estava agafat la barana així, mort, de gat. Una impressió terrible. Vam anar traient tota la porqueria de sobre, i llavors d'això ja estava sobre el llit, o sigui que aquest va morir dormint, és veu, que estava al llit. Jo me'n recordo que hi havia la Maria Pedrissa, la del... el Carl Rayo, que li dèiem, que va quedar penjada en un arbre, i jo vaig anar fins a la placeta d'en Pujol a veure com quedava allò. I va sortir, però, com una estàtua. De tot de guix, la portaven així a coll, com una estàtua. Després em va quedar la impressió d'aquesta noia, com va sortir així. Hi havia una criatura que l'havien de batejar, o no sé què, de 6 dies, per anar a parar a Cal Feiner.
I els morts, jo, al cap de 8 dies encara en trobaven, eh? Cada dia venia el Sereno, en Pere Sereno, que li deien, i ens venia a buscar per anar a identificar els morts. I ell ho deia, ja ho sé, diu, que no és la teva mare, diu, però jo ho tinc de complir. I tinc de venir-te a buscar, diu, i d'això. I abans d'arribar ja, quan que estàvem posats així a terra, amb la sabata jo ho vaig conèixer. I llavors ja m'ho va dir, jo, avui sí que hi ha la teva mare. I em va dir, l'han trobada aquí al pati de Can Vidal, o sigui, aquí a dins del pati, allà entremig de la fusta. Doncs sí, sí, la van trobar al cap de, no sé si 8 o 10 dies la van trobar. Els difunts els portaven allà al centre, allà a l'escola dominical, fent allà. I en un dia em van enterrar 33 de plegats. Els van treure, es van posar allà a la plaça, tots allà. I es va fer la comitiva per portar-los cap al cementiri. I així llavors van sortir altres vegades altres morts. I per mi el més frapant va ser el primer enterrament que hi va haver-hi, que eren 33 núvols allà a la plaça Nova, en caixes així de fusta vista, que hi havia el nom a darrere, i esclar, eres nano i anaves mirant i les coneixies. Caixes, com que aquí no hi havia corrent elèctrica, vam anar a Roda, un fuster de Roda, que ens serveixin fustes, pots, d'aquells que et deia jo que s'havia de fer les caixes, i les portàvem allà al centre, allà on tenia el centre, allà hi havia l'estesa de morts, allà a terra, i agafar-los, ficar-los en les caixes, i van fer unes plaquetes de planxa, galvanitzada, i amb aquells punxons marcar el nom, posaven el nom, fulano de tal, i la data, i el plantàvem a sobre de la caixa per identificar, veure més o menys qui era. Allà, amb caixes blanques plenes de fang. I un portava la mare, l'altre portava l'esposa, l'altre no vull saber què, que enterro, eh? I hi ha una làpida, no és tan alta com aquesta porta, però quasi bé, que pel col era mort o no sé quantos, i si l'obres a dintre, bueno, s'ha d'anar, està aferrada, però a dintre potser hi ha un pilot així, entre fustes i ossos, i ocupa tot allò. I el nínxol de sobre són els que no van reclamar de l'aigat. I després els que anaven trobant. I han trobat aquest, recordo d'un que el van trobar i el portaven, mira, tapat amb una manta, i esclar, llavors ja els portaven de dret al cementiri. I un recordo d'una noieta més jove que jo, era la carrer Sant Antoni, que això ja devia ser pel desembre, i que anàvem, sé que amb aquest nano davant de casa, anàvem a buscar molsa pel pessebre, allà als comuns, i ens van dir, han trobat fulana de tal carrer Sant Antoni, i esclar, ens va faltar cames per anar-ho a veure quan la treien, i esclar, veus allò, aquella desfeta queda impressionat. Això, i més els que deien aquests l'han portat al riu i vés a saber ja si el trobaran amb una nena que vivia al carrer de la Pau. La van anar a trobar a Celrà. Celrà és un poble que hi ha més enllà de Girona. Venia l'hivern i el pare pobret, anant a treballar pagès, havia reunit un sac de patates, mica de llenya, i estàvem preparats per l'hivern, i veu l'aigat, nosaltres ens vam salvar, però tot el que hi havia a baix de la casa, era una baixa, amb uns baixos, i a dalt, en els baixos, hi havia carbó, hi havia llenya, hi havia conills i gallines, i brum, va marxar tot riu avall. I el meu pare diu, res, hem d'anar a mirar de replegar les patates, diu que si no calarem. I dic que quan vam pujar allà, vam veure el sostre que estava quatre dits separats de l'obret, ja. I anava sentint que trec uns espatencs, unes coses, van dir, saps què, fotem el cap, que això no fotia gota de goig. Què va passar? Doncs que l'endemà matí a la casa hi era ensorrada. Vam poder marxar les patates, les llenes i els conills van quedar, perquè no m'ho vas tenir temps de fer-ho seguir tot, i l'endemà la casa hi era baix.
va durar poder 2 o 3 mesos, que no se sabia si era diumenge i si era res. El diumenge anàvem a desenrolar, amb el carro ja desenrolant, tiràvem les gasolines al riu, tiràvem al riu, perquè els primers dies es prendria, després ja no ho van permetre, però almenys anàvem tirant les ruïnes al riu. I les vigues que eren bones, més o menys, allò, i aquestes vigues, doncs, bueno, les bones doncs, les van robar. Hi havia qui volia recuperar el seu, hi havia qui robava el dels altres. Aquesta era la versió. Es havia de fer guàrdia, van buscar uns quants, que no sé per què, ens van fer anar a vigilar en llocs que havia caigut la casa perquè no entrés ningú a buscar saquets i coses. En Nofre, en Plàcido Nofre, havia tingut una rellotgeria. Esclar, jo anava algú a veure si trobava algun rellotge. Havies de vigilar, que no hi anés ningú. Sí, bueno, però vigilar, sí, vas anar a vigilar. Si hagués vingut un tio allà i hagués dit, escolta, tu, va, fot un parell de catxets i et deixen pau. L'Ajuntament va demanar gent per anar a desenrunar, carregar carros amb pic i pala i el que fos. M'estava pagès, cada setmana, un cop, de vegades 2 cops a la setmana, amb el carro treure fang d'aquests carrers. Un dia ens tocaven i van venir, va venir la Guàrdia Civil perquè no hi havíem anat. I amb collons hem acabat de sembrar el blat avui. Ja vindrem demà. Diu, demà sense falta. Dic, sí, home, sí. Passaves el dia allà i havies guanyat 5 durets entre l'euga, el carro i tu i tota la collonada. Llavors hi havia molts presoners aquí, per la vida. Van venir molts presoners de Barcelona. I tu et foties de fred, de vegades, allà deies, deixem-me la pala. Ja tenies un militar, deja la pala que trabajan ellos. Dic, home, foto de fred, diu, ja tiene bastante con el caballo, usted. Ja, per aquí. Déu de Déu. Varen demanar presos a la Model, voluntaris que volguessin anar a desenrunar, diguéssim, a les poblacions de Torelló, Manlleu i d'això. I el meu pare, per no venir aquí a Torelló com a pres, va demanar per Manlleu. Però eren polítics, eh? No eren malhechores, eh? Eren gent que pensaven d'una altra manera i res més. Nosaltres no vam voler que ni cap presos, perquè els pobres ja passaven tots pels gana. Com no hi havia pa pel poble, què hi havia d'haver per aquells presos? Van dir, diu, he d'anar, diu, els que s'ha legat al Serviano. Vam anar al Serviano i al meu pare els hi van donar 15 pessetes, em sembla que eren 15 pessetes, i una manta de cotó. L'única cosa que em van donar, sí, és veritat, unes calces i una jupa. I no ens van donar res més. Et van dir que tothom vingui a declarar el que ha perdut, i jo, sí, però res. Ni 5. Un tal Cinto Reixac, viu a Sant Antoni, baixa a l'Aigat. Té la sort que agafa la criatura i marxa. La seva dona queda arrossegada, l'aigua se l'emporta i no va saber mai més res. L'Ajuntament havien d'anar a declarar els que havien tingut pèrdues. Aquest Cinto, a mi l'Aigat se m'ha emportat la dona. Li van donar 100 pessetes. Va perdre la dona. Vam haver d'anar a viure a dalt l'estació amb una barraca que hi havia, d'una teuleria que hi havia hagut. Ens vam estar allà aquelles 3 o 4 setmanes. I a casa van venir també tot el gent de carrer de Sant Josep, venien a dormir a casa perquè no es quedessin, perquè tenien por que tornés a repetir. Aquesta de Can 95 no, es van quedar a casa un parell de mesos ben bé. Al segon pis va venir 2 noies que treballaven a casa amb la seva mare, aquests s'hi van quedar bastant temps. Passa una altra família. Bueno, aquests eren 6. Aquesta família, 3 anys es van tenir. 3 anys, eh? Que ja tothom estava... ja tothom havia trobat casa i pis, però 6 persones, sense pagar llum, ni aigua, ni res, res. I així es van dir, bueno,
Penso que si s'ho fes alguna cosa, perquè les nenes anaven fent grans, també necessitàvem el pis aquell que estaven. O tothom es van espavilant, no va pas més remei. I llavors van fer aquelles crasses, anar pel gent de Sant Antoni, i de seguida ja tothom es va anar col·locant allà dalt. Els de Sant Antoni tots s'hi van col·locar. Al web s'ha derrumbat tantes cases, es van fer les cases brates. Va venir un enginyer i va fer les cases brates. Ai, les cases brates. Va ser un problema allò. Van fer unes cases que hi havia més sorra que no pas ciment. I mira, la gent, el dimarts, com que no trobaven res, van anar allà. Varen fer unes cases que valien 15.000 pessetes. I varen fer les cases aquelles del carrer Sant Roc, i però tothom robava. Van fer unes cases que, escolta, el que li van donar una casa d'aquelles, li va tocar la loteria, perquè quasi bé tots la van refer. I el terreny ja el tenia. La instal·lació elèctrica i l'aigua ja el tenia. Només tenien que arreglar-la. I la van arreglar, però t'asseguro que ja va ser, bueno, tu, a veure canvi quin vulguis, I llavors ja va venir la compra de venda de solars. Compra, venda i desventa i què sé jo què. Va haver una cosa que en Franco ho va padrinar, això. Va padrinar-ho per regions desbastades. El poble de Torelló va regalar una medalla d'or a en Franco. Com va passar l'aigat, en Franco ens va afavorir molt, segons ells. Bé, i el poble es fotia de gana i van fer una medalla d'or a en Franco. Ara es va viure un drama molt dur durant molt temps, però això sí que va ser un moment en què el poble es va germanar. Això, aquí sí que em sembla que hi va haver-hi tot un moviment de solidarització amb tothom. Això no se'n pot dubtar de ningú. Tothom hi va posar el que podia, tot el que podia. La paraula de la gent era no ens n'aixecarem mai més, però es van aixecar. Tothom, el que vam fer a casa, van anar fent totes les altres cases i ja veieu el poble com està. O sigui, reps una impressió que em penso que et dura tota la vida. Una impressió com aquesta. Mare de Déu. Dic, bueno, dic, Torelló no sabia més el poble que era, ni molt menys. Sí, ja ho veiem, al revés. Ha crescut Torelló. Millor, val més així, Torelló ha tingut força per recuperar-se d'aquesta feta. Ara, jo de vegades, quan sento que hi ha inundacions, m'esborrono i penso, pobra gent. Llavors, recapacites i dius, però si tu també t'hi vas trobar. Va durar molts anys que teníem el cul estret. Només cada vegada, quan s'arribaven les feixes aquestes, era el mes d'octubre, era el més perillós sempre per les pluges i per això. Però mira, hem passat 60, 70 anys i no ha passat mai més res. I amb aquell cas que va passar, que les vores del riu eren molt més nets que ara, i ara les vores del riu, tan bruts, tan bruts, tan bruts, si un dia tornés a fer un aigat, què passaria?